Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement oublier et puis je fume. Je ne suis pas fier de sa vie qui veut me tuer. C'est magnifique être sympathique, mais je no s'obrin, veurem què passa. Je ne veux pas travailler. Tenim la convocatòria, crec que els presents en el plenari de dimecres ho vau sentir tot, la convocatòria de Viva Déu per part de l'alcalde, i com s'ha fet, per exemple, en alguna junta de portaveu, que s'ha fet una convocatòria de Viva Déu per l'alcalde, hem assistit a la junta i en aquest moment que s'ha fet una convocatòria per un plenari extraordinari per tal de sometre els pressupostos a una qüestió de confiança, doncs així estem. Ens sorprèn que no hagin vingut i que s'hagi plantat. Pensem que és una falta de respecte per part de l'alcalde, que s'ha considerat desconvocar el pleno, doncs no haver-ho comunicat a la resta de regidors. Desconeguem el motiu per al qual no han vingut. No sé si l'alcalde ja els haurà comunicat que no hi havia ple, el que sí que tenim clar és que a nosaltres no ens ha dit res. I l'únic que queda en evidència és que la paraula de l'alcalde en aquest moment no val res. Este fet de no deixar-nos plantats en el saló de plenaris el dia de la convocatòria confirma que tot ha sigut una estratègia per fer-nos fora del govern. Què passarà? No ho sé, en aquests moments estem a l'expectativa de que si va presentar-se la qüestió de confiança, si va sotmetre els pressupostos, ells es posaran en contacte amb nosaltres, m'imagino, i ens dirà què pretén fer. Però el que sí que està clar és que va molt perdut en quan convoca i després diu que no es pot o no sabem què fa. Està deixant-nos en una situació, crec que com a poble, en evidència davant de tots els pobles del voltant. És una falta de coneixement o que el cràter està vinguent més gran del que es pensava.